a gravar. El veieu? Sí, sí. I res, doncs benvinguts, benvingudes. Mira, entra el Daniel ara, anem a esperar-lo. No sé si em sent bé. Hola, Daniel. Bon dia. Bé, entenc que... Bueno, entenc que estàs entre nosaltres, eh? Bueno, dit el que he explicat ara, gràcies a totes i a tots per estar avui aquí. Avui fem la segona sessió del cicle de tallers. Uix, uix, uix. Vam començar ja fa uns dies amb la primera sessió, on vam treballar projectes sobretot de l'IRPF. Si voleu veure la primera sessió, està penjada al YouTube, si l'heu pogut veure. Ens va acompanyar la Núria. Avui parlem del pressupost, que el pressupost ja sabeu que és un tema molt espinós, a vegades que no sabem com enfocar-lo i moltes vegades, doncs, bueno, això s'ho explicarà la Núria millor, és una mica la clau, no?, de l'èxit també, a part del que escrivim, no?, com argumentem tot el tema econòmic, perquè després l'hem de justificar, bàsicament. Així que us deixo amb la Núria, d'acord? Els que ja la veu conèixer l'altre dia ja sabeu que va fer una sessió fantàstica i la Núria, per explicar-vos alguna cosa per sobre, perquè té moltes, és doctora per la UB, màster en Intervenció Social en Societats del Coneixement, coordinadora acadèmica del postgrau en Gestió de Serveis Socials Locals i consultora en Polítiques Socials Públiques, entre d'altres coses. No m'equivoco, Núria? No. Entre les moltes coses. Així que ja t'he donat accés a que puguis compartir. I benvinguda, Núria. Gràcies també a tu per estar aquí un altre cop i quan vulguis comencem. Moltes gràcies. Doncs bon dia a tothom. A veure, aquesta és una sessió que quan en vam parlar és una sessió que és una mica complicada i jo també us vull dir, o sigui, jo faig pressupostos habitualment, he tingut que gestionar pressupostos, he tingut que revisar justificacions de subvencions, he tingut que justificar subvencions, per tant la meva experiència és molt pràctica. Jo no soc economista, per tant no soc experta per explicar allò en termes teòrics que és un pressupost, i per tant el que he intentat, el meu plantejament d'avui és intentar tenir algunes idees bàsiques però molt senzilles i anar molt a la pràctica, és dir, com fem un pressupost. Tot i que he utilitzat, tinc una presentació, també tinc per l'ordinador i en algun moment potser fem un canvi, tinc el meu, diguéssim, la meva eina fonamental, que és un Excel. Ja ha arribat un moment que he hagut de fer molts pressupostos jo em dedico a la consultoria i una de les coses a les que em faig és ajudar a algunes organitzacions, especialment a vegades del sector públic, a definir els pressupostos, per exemple, per fer licitacions. I per tant, això vol dir pensar bé quina és, en el fons és el mateix, quina és la despesa que caldrà fer que es pot justificar assignada en un projecte. I per això ja al final, després d'haver-li donat moltes voltes, al final tinc com una mena d'Excel, que si voleu una plantilla no hi ha problema, us la puc compartir, per aquí no hi haurà cap problema, no té cap mena de... que m'ajuda a identificar en cada moment quines són les despeses que he de col·locar, com ho faig i com em suma i si després li vull posar més, no sé, ho faig per 12 mesos, però si necessito fer-ho per 3 anys, doncs mira, multiplico, ho intento fer el més senzill possible, perquè si no al final realment hi ha alguns pressupostos realment complicats a fer. Aleshores, si us sembla, jo comparteixo, però sí que volia dir això, que el meu és eminentment pràctic, vull dir que per tant podem entrar en coses molt pràctiques perquè el meu no és teòric, és allò d'haver fet
d'haver tingut que fer molts pressupostos, no? I per tant aquesta és la idea. Vale, comparteixo la presentació, vale? I com us deia, no? O sigui, la idea d'avui, no, és alguns conceptes molt bàsics, però quan parlem de conceptes bàsics estic parlant realment d'algunes coses, bàsicament perquè ens les trobem, no? Jo sí que per preparar aquesta sessió, una de les coses que he fet ha estat anar a mirar què us demanaven, per exemple, per la justificació de l'IRPF, no? És a dir, què demanen per fer la justificació? Perquè entenc que al final el que necessiteu les entitats, el que necessita la majoria de la gent és una resposta a aquestes necessitats molt bàsiques que ens fan, no? que ens posen les administracions, no? Aquestes coses que fan les administracions tan divertides. I després entrarem allò, a com fer-lo, no? És a dir, com calculem, no? Com decidim doncs, com fem el pressupost, no? Però un pressupost al final és una... Perdó, que ara me n'he anat i... Un pressupost no és més ni menys que un document en el que quedem recollida de forma més detallada possible. Aquí el nivell de detall variarà molt, no? Les despeses i els ingressos que ha de tenir una entitat o un projecte, no? És a dir, si vosaltres aneu a mirar, i és això, el pressupost és això, no? Però un pressupost, per exemple, un pressupost d'una entitat o un pressupost d'una administració és el que ens diu en què es vol gastar, no? O sigui, en què aquella entitat o aquella administració es vol gastar els seus diners. Per tant, també ens està dient molt quines són les seves prioritats, no? Té aquest significat més enllà del purament de saber en què ens gastem els diners, no? En què ens gastem els diners i d'on obtenim els diners. Els dos elements són importants. Si us n'aneu si busqueu per internet, quan el tema de pressupostos us trobareu amb dos conceptes. Un que és el de despesa i un altre que és el de costos. Moltes vegades els economistes ens parlen dels costos, no? I els costos tenen a veure amb el valor, el cost, l'import que necessitem per fer efectiu un servei. I normalment, per exemple, els costos són costos per unitaris, per hora de servei, per plaça residencial, és a dir, és una aplicació del conjunt de les despeses amb una unitat en concret. Però això us ho dic simplement perquè ho sapigueu i perquè distingiu, però nosaltres ens centrarem en les despeses, que és aquella quantitat que ens gastem, per tant, que surt aquells tradicionals llibres de comptabilitat del haver i el deber, del que entra i del que surt, per dur a terme un servei o una activitat. I aquesta és la idea més bàsica. També us trobareu, en aquesta part de conceptes bàsics, us volia comentar alguns elements que em semblava, més que res perquè apareixen. I llavors és allò de dir, això què vol dir? Les despeses són disposicions monetàries, al final són per fer un projecte. Generalment us trobareu a molts llocs que us parlen de despesa, hi ha més, però així, com molt habitual, ens trobem que ens parlen de despeses directes i de despeses indirectes i també ens parlen de despeses fixes i de despeses variables. I llavors és allò que ens diuen, i amb això què fem? A veure, normalment quan ens demanen, per exemple, jo mirava la justificació de la subvenció de l'IRPF als documents que hi ha penjats per poder fer la justificació i ens parla de despeses directes i indirectes. Les directes són aquelles que necessitem exactament per fer l'activitat, ara les veurem, i les indirectes són aquelles que són necessàries però que no són directes. És a dir, al final, si nosaltres tenim un projecte, aquell projecte té assignat un personal concret, té assignat un material concret, però després hi ha despeses més generals de l'organització que no
que si no les féssim no podríem fer l'activitat, encara que no estiguin participant en allò que diríem en la producció concreta de l'activitat. I després hi ha un altre element que és important segons, té rellevància segons quin tipus de projecte fem, a nivell intern, a nivell de pensar, no? Com ho farem, que són les despeses fixes i les variables. Les fixes són aquelles despeses que les tindrem sí o sí. Allò que jo tenia un cap fa molts anys en una administració que deia les despeses fixes són allò que necessitem per obrir la porta cada dia. Per obrir la porta cada dia, independentment de què fem o no fem activitat, aquestes despeses les tindrem sempre, no? I no es modifiquen tant si fem o si no fem. Si estiguéssim parlant, per exemple, d'una botiga, imaginem-nos, ja sé que no és el nostre àmbit, però si estiguéssim parlant d'una botiga, nosaltres sabem que venem o no venem, haurem de pagar el lloguer, els subministres, hi haurà un mínim de segurament, segons quin tipus de botiga tinguéssim, si fem més activitat, potser hi ha alguns consums que els incrementem, però hi haurà uns mínims que hem de tenir en compte. Això per què és important? Perquè quan plantegem un projecte hem de saber que hi ha unes despeses que són mínimes i que les hem de cobrir si volem que el projecte segueixi endavant, és a dir, tingui viabilitat. Les despeses fixes, cobrir despeses fixes és allò al límit de la viabilitat, perquè si no pots cobrir les despeses fixes, directament la cosa es complica. I les variables són aquelles que ens varien en funció del volum, no? A vegades és difícil diferenciar. Per exemple, per impulsar un projecte determinat d'atenció a persones que tinguin alguna necessitat, ens podem plantejar que el mínim que necessitem és, jo què sé, per exemple, comptar amb un professional que els hi farà l'atenció, comptar amb un espai on faran l'atenció, amb determinats materials i tal. Però ens podem trobar que si nosaltres tenim molta activitat, un professional no sigui suficient i aleshores necessitem més personal. Això, amb el tipus de serveis que vosaltres feu, és menys habitual, segurament. En tot cas, després ho comentem, o vosaltres aneu preguntant i aneu dient. Però, per exemple, si estiguéssim pensant en un servei d'atenció domiciliària, per exemple, doncs en funció del nombre d'hores que facis de servei necessites un personal o un altre. Per tant, aquí hi ha una part de despesa que pot ser variable en funció de que tu tinguis més hores o menys hores de servei. Si anem a veure quin tipus, és a dir, veureu que hi ha coses que es barregen, és a dir, despeses directes, despeses indirectes. Per exemple, les despeses directes, el personal que du a terme l'activitat, però com a indirectes serà aquell personal de direcció i coordinació general de l'entitat, perquè el personal de coordinació de l'activitat és personal directe. Per exemple, el personal, si tenim un servei de centre de dia i tenim un coordinador, un director o directora del centre de dia, és personal directe. Però el personal de direcció i de coordinació de l'entitat que fa la supervisió del centre de dia, que al final és qui marca les línies, estaria dintre de la despesa indirecta, però és necessari que existeixi. Tots els materials que s'utilitzen a l'activitat, material tant fungible com equipaments, tot això, el que s'utilitza a l'entitat. Assegurances vinculades directament, per exemple, a les assegurances de responsabilitat civil, assegurances d'accidents, tot aquest tipus de coses. El que són els subministraments que van vinculats directament. Abans, per exemple, era molt habitual, per exemple, incorporàvem alguns tipus de despeses, les podíem incorporar més a indirectes o més a directes. Això també us he de dir que no sé, i aquí us comparteixo la meva, hi ha
llocs on consideren que els subministraments són despeses indirectes i hi ha llocs que consideren que són directes. Depèn del model de justificació, et trobes, i el model de pressupost, te'ls trobes en un lloc o en un altre. Jo, des de la part més bàsica, entenc que els subministraments, és a dir, el llum, l'aigua, la calefacció, la telefonia, totes aquestes coses que tenen a veure amb l'activitat són despeses directes. Com a despeses indirectes tindríem això, la direcció i la coordinació de l'entitat, tindríem tot el que té a veure amb gestoria i recursos humans, administració, tota aquesta part que d'alguna manera no està dedicada al 100% a l'activitat, despeses financeres si hi hagués, interessos de préstecs, coses d'aquestes. I dintre de les despeses fixes, fixes i variables. Hi ha unes fixes que les tenim sempre, és a dir, fixeu-vos, hi ha algunes que estan a diferents, perquè són classificacions diferents. Per exemple, la direcció de l'entitat és una despesa fixa. Tu sempre tindràs, independentment de que tinguis més projectes o menys projectes, és una despesa que la tindràs, si és que és remunerada. Les assegurances a les que està obligada, la part de prevenció de riscos laborals, la part de suport administratiu, formació. Hi ha una sèrie d'elements que els hem de tenir en compte, sobretot perquè si hem de presentar un projecte o hem de, per exemple, estem plantejant crear un nou servei, hem de saber quines són aquestes despeses fixes. I entre les variables tenim els materials, els desplaçaments, tot el que són costos de personal, perquè en funció que tinguem més personal o menys personal, tindrem, ens variarà la seguretat social, tot aquest tipus de coses. A veure, aquí sobretot el tema de fixes i variables té molt a veure si, per exemple, estem pensant, el nostre projecte és crear un servei estable, no un projecte concret que pugui tenir més principi i final, sinó un servei estable. Perquè hem de poder garantir, i per això deia, potser hi ha una part del personal que el tenim dintre les despeses fixes, perquè nosaltres hem de cobrir un mínim, perquè sense aquest mínim no podem obrir la paradeta, diguéssim. Aleshores, això ho hem de tenir en compte. I després hi ha una altra part de personal que pot ser més variable en funció de més dedicacions, menys dedicacions. Podem contractar el personal en forma d'arrendament de serveis, com a personal extern, no necessàriament tothom ha d'estar contractat. Però bé, aquestes són conceptes bàsics per tenir una idea. La majoria de les, per exemple, en la majoria de les justificacions o, per exemple, quan es fan les licitacions, es distingeix entre despeses directes i indirectes. I les fixes i variables és un tema més intern, de disseny, però a nivell de justificació normalment us demanaran directes i indirectes. A vegades també li diuen despeses corrents i despeses de gestió. Això cadascú li va posant el nom que considera. Com fem un pressupost? Algunes idees bàsiques. Els pressupostos han d'estar sempre equilibrats. És a dir, la quantitat que hi hagi als ingressos i a les despeses ha de ser la mateixa. Aquest és un element bàsic, perquè a vegades ens hem trobat amb pressupostos en els que ja estan molt ben definits les despeses, però no estan definits els ingressos. Què és el que es fa normalment per equilibrar el pressupost? Normalment, quan tu fas un pressupost, al final un pressupost és un projecte en si, és una idea de com pot arribar a funcionar aquell projecte, què et pot costar aquell projecte. Normalment tu penses, i això segur que ho he fet moltes vegades, tu dius, jo el primer que faig és veure quan necessito gastar-me, quan em costarà aquest projecte, i després vaig a veure d'on trec els diners. Normalment el que fem és pensar, ja ho veurem després, quines subvencions, quines quotes, quins pagaments els demanarem a les persones participants, i sempre et queda, o per equilibrar, sempre et queda allò, posar aquell bloc genèric que diu altres recursos propis, que se suposa que és que si no tens altres ingressos, del teu propi
pressupost de funcionament de l'entitat podràs acabar de cobrir aquelles despeses. Per fer un pressupost, el primer de tot és que el projecte ha d'estar molt ben definit. Hem de tenir molt clar el que volem fer. Hem de saber què volem fer, quines activitats volem fer, quines activitats, en què consistiran, perquè si no, hem de saber què volem fer per saber qui ho farà. Qui ho farà vol dir quin personal necessitarem, amb quina dedicació, quins perfils. No és el mateix, jo què sé, no és el mateix un servei d'atenció psicològica a famílies no sé què, que un servei, ara estic pensant, per exemple, un servei que hi ha de treure a passejar les persones en bicicleta. Els perfils són totalment i absolutament diferents. Aleshores, hem de ser conscients de saber què volem fer per saber qui necessitarem perquè ho faci. On ho farem? Ho farem en un local propi? Ho farem en un local, en un espai públic que no podem imaginar-nos que tenim això, no? És a dir, un projecte de treure a passejar persones en bicicleta i que necessitem, bàsicament, segur que necessitem un espai per guardar les bicicletes, però diguéssim, l'activitat la realitzem a l'exterior. Per tant, diguéssim, per exemple, les despeses de subministraments i tal seran molt diferents que si estem parlant d'un projecte en el que necessitem un local, necessitem una ocupació d'aquest espai, d'aquest local, amb els consums corresponents, tot això ho hem de definir. Quant temps dedicarem al projecte? Serà un projecte que farem un cop a la setmana, que el farem un cop al mes, que el farem cada dia, que el farem cada dia sol als matins, que el farem cada dia solament a les tardes, o tot el dia, o serà allò 24/7? Quin tipus de projecte? Perquè el temps que necessitem també ens condicionarà d'aquests perfils professionals, quants necessitarem en cada moment, quines necessitats tindrem. Quant durarà? Estem parlant d'un projecte de 3 mesos, estem parlant d'un projecte anual, estem parlant d'un projecte indefinit, i per tant el que hem d'anar fent és la projecció anual dels costos, quins materials i equipaments necessitarem. És a dir, per exemple, si el que volem és muntar un nou servei, haurem de pensar en tot el que té a veure d'inversió inicial. És a dir, si jo vull muntar un nou servei pel qual necessito un local, o no, per exemple, el de les bicicletes. És que aquest de les bicicletes va ser una cosa que em van demanar una vegada de fer el pressupost i clar, tenia la seva gràcia, perquè entre altres coses dir quantes bicicletes necessitarem i quan costen, té la seva... Vull dir, necessitem saber aquests materials, que són inversions, és a dir, que aquests són uns materials d'aquests fixes, és a dir, si tu vols fer un servei de passeig en bicicleta, has de tenir les bicicletes, no sé si l'heu vist, aquest projecte no me'n recordo, Bici sense edat, a més és un projecte internacional, en el que són unes bicicletes que porten com una mena de, com els rickshaws que hi ha per passejar turistes, aquestes bicicletes adequades perquè puguin pujar, perquè puguin utilitzar les persones amb mobilitats reduïdes i tal, tenen un cost que no és el mateix que comprar-te una bici al Decathlon, allò barateta per desplaçar-te, és a dir, no és exactament el mateix. Per tant, hem de veure, però són inversions que hem de tenir. Un cop les hem fet, ja sabem que ja no l'hem de tornar a fer, i en canvi hi haurà materials que els necessitarem cada X temps, que necessitarem anar renovant o anar substituint, i aquest ho hem de tenir en compte. Per tant, aquesta és la primera part. Un dels temes que normalment us preocupa més quan fem els projectes
sobretot amb el nostre àmbit, probablement en altres àmbits no és així, però en el nostre àmbit sí que ho és el tema del personal. Com calculem el que ens costarà un projecte en personal. Llavors, el primer que hem de fer, hem de prendre decisions. És a dir, fer un pressupost també suposa prendre decisions. Quin personal necessitem? Quin perfil de personal necessitem? Quin temps li haurà de dedicar? Seran unes horetes a la setmana, unes hores al mes, serà una dedicació completa. El projecte, podem vincular la durada del projecte a la durada del contracte? És un projecte temporal i, per tant, nosaltres ens encarregarem de la contractació d'aquest personal serà també de caràcter temporal o no, perquè té voluntat de mantenir-se. I també hem de decidir quin tipus de vinculació volem amb l'entitat. Si volem nosaltres com a entitat contractar directament el personal o si el que volem fer és un arrendament de serveis, és a dir, contractar externament alguna persona que, amb la qual ens presentarà, farem un contracte però més de caràcter mercantil, on aquesta persona ens facturarà pels serveis fets. Això ho hem de valorar en funció dels temps de dedicació. Potser ens interessa que el personal que necessitem que estigui més estable el necessitem contractat per la nostra entitat, però hi ha assessoraments o activitats puntuals que no ens surt rentable tenir contractada una persona per fer una activitat puntual, un taller com aquest, un taller o un assessorament puntual, i el que fem és tenir aquest personal contractat externament i llavors és una altra cosa. Si és serveis externs, no hi ha problema, perquè forma part, no hem de, diguéssim, no tenim tants problemes a l'hora de calcular, perquè és allò, calcularem normalment un tant l'hora, un tant per servei, i li afegirem o no els impostos corresponents i llestos. Dic, els afegirem o no els impostos corresponents és perquè hi ha unes activitats que no comporten IVA, per exemple. És a dir, per tant, no els hem de sumar. En el cas que decidim contractar personal, hem de tenir clar quin és el conveni de referència. Tenim conveni propi de l'entitat. Segurament la majoria d'entitats no teniu un conveni propi, sinó que us feu referència a un conveni sectorial. Heu de tenir en compte que en el moment que la vostra entitat contracta la primera persona, es vincula ja amb un determinat conveni i a partir d'aquí tothom que es contracti d'aquesta entitat haurà d'estar referenciat en el mateix conveni. I després, un cop tenim decidit això, hem de veure aquests perfils professionals que hem dit, a quines categories s'ajusten en cada cas. I aquest és un altre element important a definir. Per tant, aquests són els primers elements. I a vegades no és fàcil. I jo us poso un exemple. Nosaltres treballem en consultoria i ens trobem amb una situació... Ai, espera, No, abans d'entrar. Quines són les despeses de personal? Quines són les despeses de personal? Les despeses directes de personal són el salari brut, és a dir, allò que percebrà la persona. La persona sempre percep el net, però nosaltres, quan diem brut, és allò que nosaltres hem de pagar, li paguem a la persona. Una altra cosa és que entremig li fem retencions de l'IRPF, de la Seguretat Social i tal, però això és el que la persona, perquè és la part que ha de pagar, que li paguem a la persona, i en tot cas el treballador o la treballadora té una part d'aquest seu salari
que va destinat a cobrir la part que li correspon de Seguretat Social i la part de retenció a l'IRPF. Després tenim la Seguretat Social. La Seguretat Social que paguem com a empresa. Sabeu que els tipus de seguretat social varien en funció del tipus de contracte, però es troben habitualment entre el 32, entre el 31,5 i el 33%. Tampoc cal anar a buscar exactament, podeu fer un càlcul allò del 33% i tampoc passaria res. I després, complements retributius que no estan inclosos en el salari brut, que van a part. Per exemple, en aquests moments, la compensació per teletreball o dietes per desplaçaments o altre tipus d'elements. I despeses indirectes que haurem de tenir en compte, tindrem tota la part de gestoria, és a dir, no sé a vosaltres, però a nosaltres, per exemple, quan ens fan un contracte, quan contractem una persona, doncs la nostra gestoria ens cobra, tenim ja establert uns preus i ens cobra un tant per fer el contracte, igual que ens cobra una quota per elaborar-nos les nòmines, perquè és elaboració de les nòmines, els TCs, tot el que té a veure amb el pagament de la Seguretat Social i el suport administratiu que pugueu necessitar. Com us deia, els convenis hi ha diversos. Nosaltres, per exemple, en el sector de la consultoria, tot i que tenim un conveni, que és aquest que està en groc, que és el de consultoria i estudis de mercat, quan nosaltres hem de fer pressupostos, per exemple, per presentar-nos a licitacions, que és nosaltres ens presentem a licitacions en comptes de subvencions, però al final és una mica el mateix, ens trobem que ens utilitzen diferents tipus de convenis. Alguns ens prenen com a referència el conveni d'oficines i despatxos, altres ens hem trobat que ens utilitzen el conveni d'acció social. I els convenis varien, tenen dos tipus d'element important, entre altres molts. Ara jo estic parlant de pressupost. Una és la jornada laboral, les hores anuals o hores setmanals i la seva transformació en hores setmanals de la jornada i els salaris bruts. Perquè després en aquest salari brut nosaltres li haurem d'afegir aquests costos d'empresa, aquest cost de la seguretat social. Si voleu dir alguna cosa, preguntar alguna cosa, aneu interrompent, aixequeu la mà o parleu directament, perquè jo tinc la sensació que vaig tirant i no sé si estic anant molt de pressa o no, no ho sé, dieu, d'acord? Jo m'he imaginat que en el vostre sector us regiu pel conveni d'acció social, que és perquè per definició del contingut és el que més s'ajusta. El conveni d'acció social estructura, defineix 4 grups professionals: direcció, comandaments intermedis, tota la part de personal qualificat, separant llicenciats, diplomats i personal qualificat, i la part d'administració i serveis. Un dels petits problemes que tenim en aquests moments amb la majoria de convenis és que els convenis tarden moltíssim en actualitzar-se. Per exemple, el conveni d'acció social, les últimes taules salarials que hi ha corresponen a l'any 2018. I estem al 2021 acabant-lo. Per tant, aquí també hi ha un altre tema, és dir, això heu de tenir en compte una cosa, que és important també tenir-la en compte. Els convenis són una referència i són el mínim. En un determinat sector no podem estar per sota del conveni, però podem estar sempre que vulguem per sobre del conveni. Per tant, el que es fa moltes vegades és que independentment, o sigui, tenim unes taules salarials determinades i el que es fa normalment quan ens trobem amb aquests convenis que tarden tant en actualitzar-los és que nosaltres podem decidir
tenim la potestat d'incrementar a cada any el percentatge algun tipus de percentatge als salaris o no, o ens quedem amb el mínim. Això ja és el que és. És important actualitzar, perquè si no al final també això genera alguns dels salaris es queden molt, molt retrasats. El conveni el que ens diu és això. Aquí he agafat sol el de cicle general perquè també aquest conveni inclou també el cicle continuat, que és dir, serveis de 24 hores, perquè aquest conveni té aquesta d'això. He agafat el cicle general, que és els horaris laborals normals, diguéssim, de dilluns a divendres i aquestes coses. I aquests són els salaris bruts. És a dir, això és el que va directament a la persona contractada. Tot i que no li arriba tot perquè ja hem dit que pel camí es queda la part de seguretat social i de retenció de la renda. Però aquestes quantitats les hem de convertir en quant ens costa a nosaltres. I, per exemple, en el cas, agafant aquestes quantitats que us deia abans, i aplicant el percentatge estàndard del 32,6%, que és el més estàndard de tots els tipus per la seguretat social, veiem que per un salari brut anual de 29.500 euros, el cost per a nosaltres, el cost per l'empresa, per l'entitat, és a dir, al final, per molt que sigueu entitats no lucratives, quan contracteu, teniu aquest concepte d'exerciu d'alguna manera com a empresa. Es converteix en 39.100, el mateix, el de 24.000 es converteix en 33.000, és a dir, fixeu-vos, ja sabeu que el cost, l'aportació a la seguretat social és important. Això són salaris per una jornada laboral de 1.724 hores anuals amb un promig de 38,5 hores setmanals. Això què vol dir? Que si nosaltres hem de contractar persones, per exemple, a mitja jornada, o volem contractar-les 20 hores a la setmana o volem contractar-les 10 hores a la setmana, haurem de fer el corresponent prorrateig. És a dir, haurem d'anar fent els càlculs, per això els Excel són meravellosos, perquè els Excel ens fan els càlculs sense que haguem d'anar fent un a un. I si ho tenim ja més o menys muntat, després us ensenyo l'Excel que jo tinc organitzat i a mi m'ajuda moltíssim. Em va costar un temps pensar-lo i veure diferents propostes de diferent gent i tal, però un cop el tens t'ajuda a fer el pressupost d'una manera molt més ràpida i molt més senzilla. Vull dir que també entenc que com a gestors, quan més ens facilitem la feina, millor per tots. M'imagino, vaja, no sé com ho veieu, però tot allò que pugueu tenir com prefabricat i mig preparat prèviament, tot això que tindreu. Passa una mica com amb les justificacions. Vosaltres podeu tenir un determinat pressupost muntat, però després resulta que la justificació t'ho demanen d'una altra manera. Doncs això, els Excels també ens ho permeten fer. És a dir, després us ensenyaré, per exemple, un exemple, em sembla que en l'Excel que tinc, de com faig jo els càlculs i després com alguna vegada me'ls demanen per presentar un projecte en una licitació, que m'ho demanen d'una altra manera. Doncs mira, ja ho tinc muntat perquè conforme vaig fent els càlculs em surti automàticament en el format que ells volen. Això ens ajuda moltíssim a treballar. Doncs, aleshores, molt bé, ja sabem, ja haurem decidit quin personal necessitem, sabrem quin salari, per tant, li hem d'aplicar. Això vol dir que en cas que vosaltres decidíssiu tenir una altra taula salarial, perquè haguéssiu pactat una altra taula salarial, seria el mateix. Tindríeu la taula salarial, l'aplicació de la seguretat social i el cost d'empresa. Com calculem
les despeses de personal. Jo aquí us he posat un exemple d'un projecte que tenia por ahí. Aleshores, per exemple, dades necessàries que necessitem. Una, necessitem saber quins perfils. És a dir, mira, aquí en aquest cas tenim un perfil de coordinació. Aquí està posat per grup 1, 2 i grup 2 perquè el conveni de referència, en aquest cas, en comptes de per lletres, els grups els classifica per números. Això, cada conveni utilitza un o altre. Decidim quin... Es veu el ratolí? Es veu el ratolí? Sí. Decidim, necessitem un coordinador, necessitem un consultor i necessitem... Aquest seria un tècnic informàtic. Els hem de substituir per vacances? Primera pregunta important. Hem de substituir la persona per vacances o no? Depèn del tipus. Si nosaltres fem un projecte, doncs, típic projecte de cicle escolar, que és els tradicionals de cicle escolar, en el que... o un projecte que simplement a l'agost tanquem, a l'agost tanquem. Per tant, com tanquem a l'agost, tothom fa vacances a l'agost, se siente, i no hem de fer substitucions de vacances. En el cas que necessitem la substitució de vacances, ho haurem de contemplar, perquè voldrà dir que aquell període de vacances hem de sumar una altra persona que faci la substitució. Decidim quantes hores anuals necessitarà cada perfil professional. En funció del que haguem definit, de què volem fer i com ho volem fer, podem saber, hem de dir quantes hores necessitarà cadascuna de les persones. Normalment, els perfils de coordinació, excepte en els casos de serveis molt estables, de serveis d'atenció a persones que tens un perfil de coordinació a temps complet, en molts casos la coordinació és parcial. En molts projectes la coordinació la fem parcial. I altres pots tenir, en aquest cas he posat, és senzill, perquè és una sola persona, però fixeu-vos que aquí, amb les hores anuals, com tenim les hores de conveni, podem saber aquestes hores quin percentatge sobre les hores de conveni són. En aquest cas tenim que la coordinació és un 20% de les hores de conveni, aquest professional un 65% i aquest un 50%. Aleshores, nosaltres veiem quin és el salari, veieu que tenim... Per què està fet separat salari brut i seguretat social aquí? Perquè moltes vegades, en molts projectes, ens demanen que ho separem. Si no us ho demanen que ho separeu, us n'aneu directament al cost anual, perquè jo, per exemple, amb això el que aconsello en l'Excel, després us ho ensenyo, el que aconsello és tenir, com l'Excel té diferents pestanyes i les pestanyes es poden interrelacionar, tenir en una pestanya, en un dels fulls, tenir els costos salarials. Tu tens totes les teves categories professionals, tens el salari brut, tens el cost de la seguretat social i tens el cost anual, el cost complet, i aleshores en un altre full tens aquest quadre en el que tu vas a buscar les dades que necessites i així t'estalvies d'haver-ho d'anar a buscar cada vegada. És una manera. Si tu no et demana la separació entre despeses de la seguretat social i despeses de salari brut, doncs te'n vas directament i agafes les dades al cost d'empresa i ja està. Com resulta que hi ha vegades, a nosaltres ens passa, en projectes que ens presentem, ens demanen que separem les despeses de personal entre els salaris i les despeses de seguretat social. Doncs aleshores per això normalment ho tinc així separat. Llavors faig per cadascun d'ells el salari anual sencer, segons el conveni, tinc la projecció mensual perquè això em va bé de cara als meus càlculs del que em costarà, del que jo necessito cada mes per cobrir despeses. I aleshores faig la dedicació. En aquesta última part faig el que em costarà el projecte. I què faig? En aquest cas aplico el brut, el percentatge que m'ha sortit en funció de les hores que jo he volgut de dedicació i el mateix amb la seguretat social. Aplico i aleshores veig que tinc el brut
en funció, el brut de dedicació, de dedicar-li 353 hores en aquest projecte, són, en comptes dels 26.000, doncs són 5.300, la Seguretat Social són 1.700 i pico, i aquest coordinador en aquest projecte anualment em costarà 7.000 euros. I això ho faig amb tot. Si aquí resulta que en comptes de necessitar, podria ser que quan jo necessiti, en comptes de 1.146 hores que necessito aquí, necessités 3.000 hores, per tant ja no tindria un treballador necessari, sinó que en tindria 3, doncs em passaria el mateix. Això ho aniria multiplicant i em seria molt fàcil d'actualitzar, perquè sol canviant les hores, podria, automàticament m'ho canviaria tot. Això és la part més pràctica. I amb això tenim els costos de personal. És la primera part. Normalment és una part que es fa molt pesada, és complicada. A vegades decidir quantes hores li dedicarem, també depèn molt, és a dir, si hem de substituir, imaginem-nos, si hem de calcular, jo no sé el tipus de projectes que teniu, en tot cas, potser que m'expliqueu el tipus de projectes que teniu i les dificultats que teniu perquè us pugui intentar donar respostes. I així paro una mica i parleu vosaltres. Expliqueu-me una mica quin tipus de projectes teniu i quines dificultats teniu, per exemple, a l'hora de definir els costos de personal o les despeses de personal, si heu de cobrir baixes, no de cobrir baixes, perquè això complica molt a l'hora de, per exemple, a l'hora de fer el pressupost. És a dir, no és el mateix fer un pressupost com aquest, que és un pressupost de consultoria, que és relativament senzill, que, per exemple, un pressupost d'un SAT, que en tinc per ahí algun. Vull dir, un pressupost del SAT és molt més complicat. També el fem d'una altra manera, el fem a partir de... Aquí sí que el fem a partir dels costos, però fer els costos no és tan senzill com dir agafo el salari brut, anual brut, i el divideixo entre les hores anuals que ha de fer, perquè dintre d'aquestes hores anuals de jornada anual s'han de descomptar els permisos, les vacances, s'han de descomptar una sèrie de coses, possibles absències, tot això s'ha de descomptar i això fa que al final el preu hora no sigui tan fàcil de calcular. Digueu-me una mica, expliqueu-me una mica quin tipus de projectes feu i quines dificultats us trobeu a l'hora de calcular el tema del personal. Jo entenc que el tema del personal és dels més difícils de tots, però potser m'equivoco, perquè de fet és el que més li he dedicat, però normalment sempre acostuma a ser el més complicat. Expliqueu-me una mica. Jo, per exemple, ho faig molt semblant a com ho fas tu, de problemes, sobretot a l'hora de preparar i pensar quantes hores de dedicació ha de tenir cada personal a l'activitat en qüestió, però sí que tenim un Excel, és diferent el meu, però ho faig igual que tu, està tot formulat i em funciona bé. L'Excel és una eina que utilitzo molt, és veritat. És el nostre salvador, Sí, és una eina que personalment la utilitzo molt, crec que és generalitzat. Només volia aportar això, com has dit que col·laboréssim, i moltes gràcies per la teva aportació, però que de moment, vull dir, molt bé, moltes gràcies. No, el tema de les dedicacions sempre és molt complicat, perquè si tu tens un servei, si tu vols fer una activitat, a veure, el tema és, jo vull fer una activitat, per exemple, que consisteixi en una certa, jo què sé, tallers o alguna activitat que atendrem a les persones 3 hores al dia cada dia, de dilluns a divendres. Aquesta part és relativament senzilla, és a dir, perquè jo l'únic que he de fer és calcular quants dies tindré obert, multiplico per 3 hores al dia i ja em surten les hores. Però això no és real, perquè després hem d'afegir-li les hores de preparació,
de material, de preparació de l'activitat, de preparació dels materials, de recollida de l'espai, d'avaluacions, de preparació de memòries. Tot això, tota aquesta és la part que és més difícil de calcular. I aquí haurem de pensar, aquí hem de tirar molt de l'experiència, de l'experiència de cadascú, de quant temps necessitarem, si jo faig un servei que són 15 hores a la setmana, per exemple, quant temps necessitarem, per exemple, depèn, imaginem-nos que estem parlant d'un taller, jo què sé, de ceràmica, jo què sé. Alguna cosa que requereixi que cada dia has de fer una recollida de tots els materials, ho has de deixar tot bé perquè no s'espatlli, doncs segurament li has d'afegir quasi bé cada dia una hora més, o una hora i mitja més entre el principi abans de la sessió, perquè estigui tot preparat, i després de la sessió, perquè per deixar-ho tot ben preparat necessites quasi bé una hora i pico més cada dia. Doncs això ho has de sumar. Després has de pensar... Jo crec que el més pràctic és pensar en petit, és dir, és anar pensant les coses d'una en una. És dir, el temps de dedicació, el temps finalista, el temps que jo estaré amb les persones és tant. Quant temps necessito de preparació i de preparació pre i post? Necessito això, una hora més. Doncs ja en comptes de 15 ja estem en 20 hores. A més, jo sé que li demanaré a aquestes persones, els demanaré que em facin una planificació mensual, que facin un seguiment de les persones que assisteixen, que em facin un seguiment quinzenal, per exemple, o mensual, que facin tutories. Doncs un seguiment més individual de la persona. Això, quantes persones vindran i quant temps li han de dedicar. Tot això, si tenim ben definit el projecte, ens ajuda més a definir les hores de dedicació. També us he de dir, i no sé amb els vostres projectes, jo en els meus us asseguro que moltes vegades fem una projecció d'hores i després, qualque parecido con la realitat, a vegades és allò pura coincidència. Per tant, també recomano afegir-li allò, diu, un cop ja hem calculat tot, afegeix-li, no sé, encara que sigui un 10% d'hores, perquè és que la possibilitat que tens a l'hora d'efectes pressupostaris, la possibilitat que tens que al final acabis necessitant una mica més de temps és important, és rellevant, sobretot en segons quin tipus de projectes. Per tant, no et quedis curt, perquè si tu, per exemple, clar, en el vostre cas són projectes que vosaltres oferiu als associats, a les persones però amb un altre tipus de projectes que vulgueu fer, penseu que si heu acordat un determinat preu per a aquest projecte i vosaltres heu calculat que necessitareu 200 hores per fer-ho i en necessiteu 300, penseu que el preu no us el variaran. Per tant, diguéssim, el preu que rebreu serà molt més baix i per tant els marges seran més baixos. Per tant, aquí, a l'hora de pensar projectes també, jo crec que aquest és el gran tema. En la majoria dels nostres projectes, potser en altres àmbits, és més important veure quin tipus d'equipament podem necessitar que ens sigui més eficaç, més eficient, que consumeixi menys i ens doni més producció, però nosaltres no produïm coses, nosaltres treballem amb persones i, per tant, el tema és pensar tots aquests elements, és dir, partim del que és allò, el temps final de projecte, és a dir, el temps que nosaltres al projecte estem amb les persones a les que ens adrecem, el temps o bé perquè està obert el servei o perquè el tenim amb disponibilitat, no vol dir que tota l'estona estigui treballant, però imaginem un servei d'orientació, imaginem un servei d'orientació que està obert a que la gent pugui utilitzar-lo quan vulgui i que no depèn de que tinguem, no depèn tant de que vingui o no vingui la gent, sinó que nosaltres el tenim obert. Llavors aquest és relativament més senzill. Quantes hores està obert i com estem esperant a que vingui o no vingui la gent, hi ha una part de les activitats
aquestes més de gestió del projecte, que les podem incorporar amb aquells espais que no hi hagi l'atenció directa a les persones. Però si, per exemple, estem parlant de serveis tipus centres de dies, tallers, serveis d'atenció directa a persones, hem de comptar tot allò que va darrere, que requereix temps perquè les hores que estàs amb les persones siguin realment, es faci allò que s'ha previst fer. Aleshores, això, jo aniria incorporant això, seguiment individualitzat, la part més de planificació, la part d'avaluació, possibles incidències, vull dir, hem de calcular-ho tot. No és fàcil, Més coses que us trobeu o que vulgueu comentar. Hola, soc la Carme, de Cordivalls. Jo més personal en el pressupost, el que tinc, no sé si és un problema que m'ho debaten a la Generalitat de subvencions, els nostres pressupostos d'inserció laboral. Llavors, les despeses indirectes. El que en un principi sempre hem posat com una indirecta, per exemple, subministrament. Poso un exemple. Normalment, ara mateix, últimament, rebem requeriments discutint que això, clar, segons la convocatòria i segons la justificació, és una despesa directa i en altres, per exemple, em va passar a la COSPE. I ara me lo rebata que té que ser indirecta, quan no és directa perquè és necessari. I sempre l'hem posat com directa, no sé si m'he explicat bé. Sí, aquest és un tema, aquest és el que comentava abans. Jo m'he trobat de tot, des dels que em posa, els que contemplen que el subministrament és una despesa directa, és dir, escolti, és que jo si no tinc, és dir, és una despesa que necessito per fer l'activitat, és dir, jo he de tenir llum, he de tenir telèfon, he de tenir internet, he de tenir aigua, és dir... Clar, infraestructura, com dic jo. És dir, no... Perquè, entre altres coses, jo entenc que si... És allò de dir, si jo no tingués llum, aigua, telèfon i calefacció... Tot això... Tot això, vostè em donaria el permís per fer el projecte? És que si no, ja no me'l donarien. És dir, suposo que el que passa, el que algunes vegades passa és que si tu, per exemple, tens però això tindria que veure no tant amb que sigui despesa directa o indirecta, sinó amb la imputació, diguéssim, en quin percentatge de despesa imputes en un determinat projecte. És a dir, si tu tens imagina't que tu tens un espai i dediques 20 hores a la setmana al projecte d'integració laboral o 30 o 40 hores a la setmana. Li dedica, clar, si és un espai dedicat únic exclusivament a aquest projecte d'integració laboral, les despeses de llum, aigua, subministrament són directes, perquè sense elles no podries funcionar. L'altra cosa diferent és que tu tinguis un espai que sigui molt gran, on tinguis diferents tipus de projectes i, clar, les despeses d'aigua, llum, aquestes són despeses úniques, però llavors el que fas és prorratejar entre els diferents projectes i no li poses tot en un sol projecte, però segueixen sent, per mi segueixen sent despeses directes, no? Però és veritat, clar, una altra cosa és el prorrateig, és dir, a vegades pot ser que algú et digui que com és una despesa que està dividida entre diferents projectes, perquè, diguéssim, tothom la llum la utilitza tothom, doncs que per això te la posen com a indirecta. Jo crec que és un tema de prorrateig, és dir, això, per exemple, com a cosa curiosa, és dir, quan et dones d'alta d'autònom i tu treballes a casa teva com a autònom, tu pots definir quin percentatge de la superfície de casa teva utilitzaràs
per fer la teva activitat professional. I en funció d'aquest percentatge que tu determinis, tu et podràs, diguéssim, quan facis les declaracions d'impostos, de l'IVA i tal, tu podràs fer la part aquesta proporcional de les despeses generals de la casa, te les podràs assignar a la teva activitat laboral. Això és una mica el mateix. Jo tinc diversos projectes que faig en un mateix local i el que faig és que les despeses que són úniques les reparteixo en funció del temps de dedicació de l'espai. Però per mi són despeses directes. Per mi són directes. Ja dic, jo m'he trobat... Jo per mi també. Inclús, et diria, per exemple, jo que hem presentat molts projectes, per exemple, per l'Ajuntament de Barcelona, m'he trobat, i parlo de licitacions, m'he trobat tant que uns consideren, amb uns em posen els subministraments com a directes i amb els altres com a indirectes. Per què? Doncs no he acabat de... Al final és allò de dir, doncs miri, si ara ho vol, doncs miri, li posaré a l'altre. L'únic problema és que hi hagi alguna limitació, que això podria passar, en el que et diguin que hi ha determinat tipus de despeses que no pot superar un determinat percentatge. Per exemple, en el postgrau aquest que coordino jo a la universitat, que em va tocar fer el pressupost també, òbviament, nosaltres teníem fixat un import, a més aquest postgrau nosaltres el fem perquè hi ha una entitat que contracta l'administració perquè fem el postgrau. Per tant, a nosaltres en aquest postgrau no ens paguen els alumnes, sinó que ens paga una entitat perquè fem el postgrau. I l'entitat i l'entitat aquesta va treure un pressupost i nosaltres el vam fer, per això va ser una licitació, doncs vam fer la nostra oferta. Quan jo passo a la universitat el pressupost tal com li he presentat a l'entitat, em retornen dient que la despesa en coordinació i direcció que hem posat que era un 10% no pot superar el 9% i que he de reduir-la i que la posi en un altre d'això. Pues vale, no? Clar, el tema és que si em posen un límit, per exemple, que les despeses indirectes no poden ser més de tal percentatge del projecte total i em fan posar els subministraments indirectes, això em pot alterar moltíssim la situació. És que altera el pressupost. Altera el pressupost, en aquest sentit. Si no hi ha topall en quant a la distribució, doncs és simplement l'inconvenient de posar-ho en un cantó o un altre, però no té més secrets. Per mi el problema és que això que tingui topall. I el que no sé és com podria haver un criteri general, perquè el lògic seria que hi hagués un criteri general. Mireu, jo, la veritat és que això m'ho he trobat, però normalment el que he fet ha sigut, m'he anat adaptant, però normalment no m'he trobat amb el tema de que em diguessin que tingués un límit. A vegades sí que és veritat, però no t'ho posen tant com a despeses indirectes, sinó com a despeses fixes. Això que deia, les fixes i les no fixes, i les variables. De tota manera, jo el que puc fer és preguntar. Tinc una companya que domina molt el tema dels pressupostos a l'àmbit públic i li puc preguntar a veure si sap amb quin criteri es fa. És l'única cosa i us ho fem arribar via correu, és a dir, quina seria la solució. Perquè la veritat és que jo tampoc allò no té lògica. Si ens atenem a la definició del que són les despeses directes, que són les que són imprescindibles per dur i vinculades directament amb l'activitat, els subministraments ho són. Però
no sabria jo què dir-ne. És a dir, és un tema... Pues ahí estem. Ahí estamos, no? Alguna altra cosa més o seguim amb el que no són despeses de personal? Us sembla que seguim? Doncs, si seguim... Ai, un moment, que se m'ha donat el ratolí. Tenim les altres despeses. Aquí hem de veure, per exemple, tot el que són despeses de material i equipament. N'hi haurà algun, aquí també, si ens anem a la comptabilitat més estricta, doncs hi haurà una cosa que seran inversions, unes altres que seran que no, però normalment quan fem projectes incorporem la part de despeses, sempre quan estem parlant de despeses directes. Estem parlant, per exemple, clar, és dir, si nosaltres hem de fer un servei, hem de fer un projecte en el que, no sé, un projecte per trencar la bretxa digital, necessitarem ordinadors i els haurem de comprar. Una altra cosa és que aquells ordinadors es converteixen en uns béns que els tenim i que els podem fer servir en altres moments, però ho hem de fer, perquè el primer dia alguna cosa hem de fer, o les bicicletes que us deia abans. És important, quan parlem d'equipament informàtic, incloure tant el que és l'equipament en si, és a dir, els ordinadors, com les llicències. És a dir, totes aquelles llicències que siguin necessàries. Penso que vosaltres deveu tenir, la majoria de vosaltres deveu poder accedir a les plataformes aquestes que fan de non-profit, que permeten accedir a moltes aplicacions o gratuïtament o amb llicències reduïdes. Si no ho heu fet, val la pena fer-ho. Suposo que tothom ho té més o menys per la mà. Les entitats sense ànim de lucre poden accedir a aquest tipus de serveis que realment poden tenir ens poden estalviar molts diners al cap de l'any. Tot el tema que és material fungible, tot aquell des del material de papereria típic d'oficina fins tot aquell material que pugui ser de tallers. Abans dèiem, si fem un taller de ceràmica, doncs bé, haurem de tenir, haurem de comprar fang, no sé, o haurem de comprar algun altre tipus de material que ens permeti fer el que sigui. També potser necessitem eines, és a dir, serà diferent, un serà més fungible. Equipament de comunicació, tot el que té a veure amb telefonia i costos. Abans posàvem una línia de telèfon o dos i ens quedàvem tranquils. Avui en dia treballem molt més amb la telefonia mòbil, amb dades, i aquí hem d'incloure el mateix, tant el que és el dispositiu com els costos després mensuals, perquè jo això ho he vist en projectes, ho havia vist molt en projectes per exemple, en projectes de serveis socials, de serveis socials de municipis i tal, que et deien, no, mira, és que ens han cedit, això era molt típic en municipis petits, ens han cedit un edifici molt maco, molt bonic, i podem accedir a una subvenció per fer les obres per adequar aquest edifici tan bonic que ens han cedit per fer una residència de gent gran, típic, o un centre de dia de gent gran. I llavors amb aquesta subvenció ja cobrirem totes les despeses. I dius, va, molt bé, però i els costos després de manteniment? O sigui, un cop la tinguis feta, com penses tenir-la en funcionament tots els mesos? Perquè moltes vegades ens trobàvem, això, sobretot a l'època que treballava a la Diputació era molt habitual, ens trobàvem que ens presentaven un projecte superbé de fer la primera part, però després ningú ens explicava què els hi costaria i com pagarien o si comptaven com farien front a les despeses mensuals de funcionament. És a dir, aquest és un altre tema. Aquí ja és un altre meló, que és com fem un projecte inicial, d'una inversió inicial de fer un equipament,
I després el que són els costos de funcionament mensual. Sabem, tenim experiència suficient per veure que s'han invertit diners en fer equipaments que després resulta que no s'han pogut posar en marxa perquè no hi havia diners per contractar el personal que dèiem abans o per determinades coses. És a dir, aquestes coses passen. Per tant, important sempre recordar no sol quan fem el pressupost la despesa inicial, sinó allò que és recurrent. Altres equipaments, segons el projecte necessitarem un equipament o un altre. Vull dir, aquí al final cada projecte no és el mateix fer un projecte com el de bicis sense edat, que el que necessites és bicis, però necessitaràs també tot el que és eines de mecàniques per arreglar i per mantenir les bicicletes o per inflar les rodes o jo què sé, que si el que fem és un taller de ceràmica, que el que necessitarem és torns, forns i altres coses. I també el material de tipus més fungible el mateix. És a dir, si fem un projecte com el de bici sense edat, doncs haurem de comptar que haurem de tenir recanvis de cadenes, recanvis de les rodes, tot aquest, parxes per si es punxa una roda, cables de fre, jo què sé, ara estic improvisant una mica les coses que se m'acudeixen que havien de tenir. I si estem parlant d'un taller de ceràmica, per exemple, doncs necessitarem un altre tipus de material fungible, això que deia el fang i altre tipus de coses. Per exemple, un altre element, unes altres despeses, els transports. Aquí diu, pot incloure des de renting. No, és renting. Falta una G. Podem pensar, per exemple, en el tema de transports, sobretot en determinats projectes necessitem tenir un transport, per exemple, que ens reculli a les persones. Podem fer un renting del vehicle, podem utilitzar, és a dir, els que es desplacen són els nostres professionals i el que fem és els fem un abonament de transport públic o fem lloguers o contractem un servei de transport que ens funcionarà allò abans que ens recollirà la gent abans perquè la porti a l'activitat i després la portarà a casa, com el transport escolar. Serà diferents elements, però si hem de fer transports, si el transport, si els desplaçaments formen part del nostre servei, que no vol dir els transports habituals, els treballadors que van i venen, sinó més aviat, per exemple, això. En el vostre cas segurament que teniu moltes entitats que necessiteu un tipus de transport per portar les persones, transport adaptat o així. O, per exemple, no per cada dia, sinó que necessiteu... Mira, nosaltres amb el nostre projecte d'activitats un cop al mes fem una sortida de caràcter cultural, lúdica, no sé què. Necessitem els vehicles de transport per traslladar allà on anem. Temes com la roba laboral. No sé si és el cas o no és el cas. En el cas, per exemple, d'alguns serveis, el tema de la roba laboral s'ha d'incloure, s'ha de comprar. En els últims temps hem incorporat un element que potser abans pràcticament no tenien, que és tot el material de protecció. Mascaretes, guants, bates, tot aquest tipus de coses les hem de calcular i a vegades no és fàcil. Hem de pensar quantes hores de servei tindrem, quantes mascaretes necessitarem, quanta gent hi ha, quantes mascaretes... També altres despeses, lloguers. Aquí estem amb el mateix. El lloguer és una despesa directa o indirecta, si és necessària per l'activitat. Una altra cosa és que prorrategem. És a dir, que no imputem en un projecte tot el lloguer perquè resulta que en aquell espai es fan altres més activitats. Farem un percentatge i calcularem. Al final el que sí que seria important és que de la suma de tots els projectes que dueu a terme a l'entitat, sumant,
totes us doni el preu del lloguer, no? Perquè si no, no quadren els números. No? I després tot el tema de subministraments, llum, aigua, gas, internet. No? Són, el que deia, per mi són despeses directes en el sentit que avui en dia ningú es pot plantejar, bueno, ni avui en dia ni fa molts anys, ningú es pot plantejar que una activitat pugui funcionar sense subministrament d'aigua, llum. Home, jo podria entendre, amb això que dèiem abans, que seria una despesa indirecta si estiguéssim parlant d'una activitat exterior, no? És a dir, una activitat que és al 100% a l'exterior i que els subministraments tenen a veure sol amb un espai d'emmagatzematge o així, i que aleshores podríem arribar a entendre que és més indirecta, perquè no és per fer l'activitat en si, sinó per emmagatzemar. Per exemple, en aquest cas que us explicava del projecte de bicis sense edat, és un projecte en el que el projecte principal és anar a buscar les persones a casa seva i treure-les a passejar amb una bici. No necessites, no consumeixes llum ni aigua, potser consumeixes el telèfon i línia de... Això sí, línia de telèfon i dades, no? Telèfon mòbil i dades, però llum, aigua, gas, no. En canvi, poden ser indirectes perquè tu has de tenir un magatzem on guardar aquests vehicles, aquestes bicicletes i que et faci de taller, i és una despesa més indirecta en el sentit de que és necessària però no té a veure amb l'execució directa, és de preparació. Però seria l'únic cas, que així, com deia aquell anunci, aceptando pulpo com a animal de companyia, podria arribar a entendre el del subministrament com a despesa indirecta. Si no, a mi em costa d'entendre. El mateix, he fet una projecció així una mica a lo bruto, vull dir, però quan més detallat sigui les despeses que heu de fer, més fàcil us serà. Jo aquí el que aconsello és tenir, diguéssim, tenir un llistat molt pormenoritzat en el que anem identificant quina és la despesa. Jo recomano fer-ho així, import unitari, és a dir, què em costa una unitat, quantes unitats necessitaré i quin és el cost total. Llavors, aquí podem variar. Per exemple, ordinadors, he posat una quantitat a ojo, 3 ordinadors, llicències, 120, aquesta llicència és anual, estem parlant de costos anuals. Material de papereria, he posat una quantitat, però, per exemple, el material fungible, què he fet? He posat una quantitat, però he posat 12 unitats. Per què? Perquè he posat que aquesta quantitat, he calculat, per mi és més fàcil que el material fungible el calculi per mesos. Llavors, jo el que faig és que calculo la quantitat que necessitaré cada mes i multiplico per mesos. Els trasllats, he decidit que faré sol 3 trasllats, faré 3 sortides i és una... Mascaretes. Fixeu-vos, necessitarem... Això val una mascareta, més o menys, o és un pressupost, vull dir, després la pots trobar més barata o més cara, això ja, i he calculat que necessitaré 5.000 mascaretes. Aquí el tema de les mascaretes, per exemple, jo vaig fer un esforç curiós per calcular les mascaretes que et podia necessitar en un servei de SAT, a partir de quantes hores de servei anual de SAT hi ha, i necessitaré una mascareta d'aquestes desitjables en cadascun dels casos. Llavors vaig fer, i per cadascuna de les persones que hi van. És una manera. Cadascú aquí, guants. En aquest cas, aquesta quantitat, l'unitari és una caixa. Necessitaré 20 caixes, tanto. Material de neteja, el mateix, mensual. Roba, 10 jocs de roba. Llum, està fet per mesos, segurament el preu és superior. Està fet per mesos. Per exemple, la telefonia mòbil, aquí veieu que hi ha 72, per què? Perquè està fet per 3
persones per 12 mesos. O sigui, està fet quantes línies de telèfon tindré i per quants mesos. I així em surt al final. El lloguer per mesos, l'assegurança un cop a l'any. Al final em surt les despeses que jo tindré al cap de l'any. Quan més detallat sigui, més fàcil serà que no ens deixem res. És a dir, també va molt bé que s'ho miri diferent gent. És a dir, ostres, mira, que t'has deixat tal cosa. Ostres, no has posat eines, per exemple, aquí no hi ha res de, per exemple, material no fungible però que necessitem. Tipus, jo què sé, imaginem això, un taller d'alguna que necessitem eines, hem de comprar eines perquè això, o per exemple, jo què sé, tallers de memòria o tallers per prevenció del deteriorament cognitiu que necessitem material que no és fungible però que són llibres o altre tipus de materials audiovisuals, el que se'ns acudeixi. Tot això, en funció del que necessitem, jo me'n recordo fa molts anys, quan començava la meva vida laboral va començar organitzant, fent casals i colònies d'estiu per nens. I al principi de tot, un dels llocs on vaig estar treballant diversos anys era les colònies i casals que muntava llavors l'Ajuntament de Barcelona, que era molt diferent de com muntava ara, perquè en aquella època era directament l'Ajuntament el que contractava a tots els equips. I una de les coses curioses que ens trobàvem, perquè per nosaltres llavors això era molt estrany, era que ens donaven unes llistes llarguíssimes, però quilomètriques, de materials que nosaltres podíem demanar. O sigui, ens demanaven que en funció de la nostra programació del casal o de les colònies definissin quin material havíem d'escollir. I allà teníem des de pilotes de tot tipus de tamanys, papers de tota mena de tamany i de colors, de cartolines, de rotuladors de no sé què. Aquesta mena d'inventari, que era extremadament llarga, que semblava allò el catàleg de no sé què, era molt útil. En aquests moments ens seria molt útil per veure què necessitem i no deixar-nos res. Sobretot no deixar-nos res. Per això és molt important que les persones que han de portar el projecte directament participin també en aquesta part de la definició del pressupost, que diguin què necessiten. Després hi ha una altra part que és buscar els millors preus, no sé què, això també és una altra història. Les despeses indirectes són aquelles que dèiem, no vinculades directament a l'activitat. Per exemple, la coordinació de l'entitat, això que deia, la coordinació del projecte és una despesa directa, però la coordinació de l'entitat que fa la supervisió del projecte i d'altres projectes es considera despesa indirecta. El suport administratiu, sempre que no sigui un projecte que tingui estrictament un administratiu que necessita per aquell projecte, que també podria ser. Tota la part de gestoria, suport per a la gestió d'impostos, de recursos humans, d'aquesta part, són despeses indirectes. I també les despeses financeres. És bastant curiós, per exemple, en el cas de les licitacions, quan fem licitacions, totes les despeses indirectes normalment et posen un percentatge. És a dir, el que fan és dir, si de tot el pressupost de despeses directes li apliquem un percentatge X, que és el que considerarem que necessiteu com a despesa indirecta. I ja no entren a demanar-te en què tu gastaràs, sinó diuen les despeses indirectes entenem que és aquest percentatge, que si mal no recordo el màxim estava entorn al 8 o 9%, perquè tingueu una idea, però després hi ha el benefici industrial, que és un altre. Però també això, si més no, pot donar una idea i si no hi ha benefici pot estar entre el 8 i em sembla que està entre el 8 i el 14. Us pot donar una idea de quin és el màxim, si les despeses indirectes superen molt això, alguna cosa potser no acaba de funcionar. Bé, un cop tenim
les despeses de personal i les despeses directes sumem, no? És a dir, fixeu-vos, jo he utilitzat el quadre que us he ensenyat abans amb les despeses de personal i aquí el que he fet és, en comptes de posar tota la llista de coses que he posat abans, ho he agrupat. He parlat del material informàtic, el material fungible, els transports, la protecció, he sumat totes les coses, els subministraments, el lloguer, les assegurances. I aquí tinc el resultat de les despeses directes. I després ja veurem les despeses indirectes, això, s'haurien de prorratejar. Per exemple, aquí també és un altre tema, jo això també m'he trobat en temes de pressupostos, fent pressupostos, m'he trobat amb alguna entitat, amb alguna empresa, que et deia que les despeses indirectes, aquestes que deia abans, les despeses indirectes que tenen són molt més altes del que nosaltres hem previst, perquè tenen una gran estructura. Al final el que són normalment les despeses indirectes són la despesa bàsica de l'estructura de funcionament de l'entitat, allò que necessita l'entitat per funcionar independentment dels seus projectes, ho distribueixes entre tots els projectes. Si tu tens unes despeses molt altes d'estructura i tens molt pocs projectes, el prorrateig que et queda a cadascun dels projectes pot ser molt alt i aleshores algú et pot dir que és massa alt. Això ho heu de tenir en compte. Però vaja, normalment la veritat és que es pot anar ajustant. I amb això tenim el que són les despeses. Per exemple, jo mirava el justificant del pressupost. Amb això fem el pressupost. Una altra cosa després serà el que ens gastem, que és el que us demanen. Deixo de compartir i passo a compartir l'altre... Un moment, passo a compartir... Crec que és aquest, sí. A veure, és que quan apareixen... Sí, és això. Aquest és el... Espera, l'amplio una mica perquè això és una cosa... A veure, sí, aprofitem que la pantalla és grossa. I això és el pressupost d'activitat de projectes que he trobat de l'IRPF 2019, que deu ser l'últim que hi havia. Llavors, ells comencen per als ingressos, que no n'hem parlat encara, i després se'n van a les despeses. Llavors, ells diuen despeses corrents, que és el que nosaltres hem dit despeses directes, és dir, despeses del personal, de manutenció, tota la part del local, tota la part del local que inclouen les comunicacions, els subministraments, veus, aquí ho posen com a despeses corrents, vull dir que serien directes. Altres despeses de l'activitat, retribucions de personal mitjançant contracte d'arrendament de serveis, és a dir, quan contractes a un extern, auditories i qualitat de l'activitat, i després les despeses de gestió i d'administració, que serien les despeses indirectes, contractes de gestoria, altres despeses de gestió de l'administració, personal d'administració i coordinació de l'activitat i altre tipus d'elements. I llavors tenim el total de les despeses. Fixeu-vos que aquí el que us demanen és què havíeu dit vosaltres que us gastaria, què havíeu dit vosaltres que ingressaríeu i què havíeu dit vosaltres que us gastaríeu, i després hem de fer quin és el que al final us heu gastat realment. Perquè poden haver partides, doncs no sé, ara imaginem-nos, no? Imaginem-nos que hem fet un pressupost a l'estiu del 2020, amb el que nosaltres hem comptat una determinada, per exemple, un determinat pressupost per subministraments, i quan l'executem durant el 2021 ens trobem que el preu de la llum ha pujat d'una manera desmesurada. És a dir, nosaltres havíem previst que per subministraments gastaríem tant i resulta que hem gastat un 30% més. No és perquè nosaltres haguem consumit un 30% més, sinó perquè el preu de l'electricitat ha pujat un 30 o el que sigui. Podria ser, no? És a dir, al final el que nosaltres diem és
això. També pot passar, per exemple, que tinguem o més despeses o menys despeses en determinats moments. I després, al final, el que fan és, això és un càlcul de gestió directament, és dir, quin és el percentatge de despesa sobre l'impost sol·licitat i tal. Però, bueno, bàsicament és això, és aquest tema. En el cas dels ingressos, és important, torno a canviar, potser que en comptes de compartir això, comparteixi comparteixo el PowerPoint. Doncs, quan ens anem als ingressos, hem de pensar com finançarem el projecte. I aquí també hi ha una part de presa de decisions. Per exemple, utilitzarem quotes, o sigui, farem servir per finançar aquesta activitat, utilitzarem les quotes, però quines quotes? Farem servir una part de les quotes generals de l'entitat, que els associats paguen una quota i d'aquests diners com a socis doncs els facilitem aquest tipus de serveis. Hi ha molts serveis que teniu les entitats que suposen una despesa i que són gratuïts, que formen part dels serveis als que té dret un associat pel sol fet de ser associat. Serveis d'orientació, d'assessorament o els que siguin, cadascú sabrà el que és. Però hi haurà activitats que tenen un preu, aquella activitat té uns preus. I aquest preu el podem fer de dues maneres. O bé, segons el cost del projecte, és dir, si jo tinc un projecte que em costarà tant i espero tenir, i faig una projecció que tindré 20 places, 20 participants, doncs faig una divisió i veig que em costa tant la plaça i, per tant, poso que la quota de participació serà aquesta. L'altra part, que segurament en el vostre cas és més habitual, és una quota per activitat vinculada a una decisió de caràcter estratègic. És a dir, a nosaltres aquesta activitat ens costa tant, però nosaltres no li cobrarem tant a les persones, sinó que posarem un preu determinat o posarem, per exemple, farem diferents tipologies de preus segons les característiques de la persona o segons la renda econòmica de les persones, i això és una decisió que heu de prendre, perquè ho heu de reflectir quina part, com finançareu. Després heu de comptar les subvencions. Normalment aquí es preveu, clar, normalment tu quan fas un pressupost, en la part, quan fas el pressupost, el que fas és posar el que tu demanes de subvenció. Una altra cosa és quan vas a l'impost realitzat, que és quant t'han donat realment de subvenció, que normalment no sempre acostuma a coincidir. I tens l'altra opció d'altres ingressos. Les subvencions poden ser diverses. Nosaltres podem tenir un projecte que tingui subvencions de molts orígens diferents. És a dir, podem tenir una subvenció de la Generalitat, una subvenció de l'Ajuntament, una subvenció d'una entitat privada, del que sigui. Hem de veure, perquè això també és important. Moltes vegades, a l'hora de justificar, haurem de veure, és a dir, i justifiquem el projecte sencer, però, per exemple, nosaltres, jo quan estava a l'administració, quan havíem de justificar els diferents finançaments que teníem, havíem d'anar molt en compte, per exemple, quan nosaltres ens feien imputar el personal, és a dir, ens feien dir quina persona i quin salari anava assignat en aquell projecte. I havíem d'anar molt en compte amb alguns projectes aquests que tenien subvencions vàries perquè no posar que, per exemple, que al final estiguessis un salari d'una persona l'estiguessis presentant a diferents subvencions, de manera que al final t'estiguessin suposadament subvencionant el 150% d'aquells costos. Això no podia ser. Però bueno, aquesta és una altra cosa. Llavors, normalment, per equilibrar, perquè el que hem de fer és equilibrar,
el que fem és els altres ingressos o a l'apartat aquest que vèiem abans de finançament propi. És a dir, quan nosaltres hem fet el que rebrem de quotes, el que rebrem de subvencions, altres ingressos perquè, jo què sé, vendrem coses o farem sortejos o jo què sé què, no? No pot ser que, per exemple, que un dels nostres projectes sigui la venda de productes que sorgeixin d'aquesta activitat que estem plantejant. El que falti fins que ens arribi la quantitat de despesa, el que hem previst que ens costarà, ho posarem com a finançament propi. I haurem de ser conscients que això ho hem de poder cobrir, perquè si no tindrem, Houston tindrem un problema. La part d'ingressos és sempre una part que té un component a vegades, jo dic, esotèric, és a dir, o de futurologia. I això ho dic, per exemple, quan estava a l'administració. Vull dir que ens demanaven, quan fèiem el pressupost de l'Ajuntament, havíem de veure quan ens gastaríem en cadascun dels projectes i quins ingressos teníem. I a vegades era allò de dir, al final el pressupost de l'Ajuntament ha de quadrar, ha de tenir el mateix import d'ingressos a despeses. Doncs, sempre que es quadra a partir de preveure que tindràs uns determinats ingressos per una determinada activitat o per una determinada font d'ingressos que potser després es compleix o no es compleix. Per exemple, jo què sé, sempre es calculen, en un pressupost municipal sempre es calcula els ingressos, per exemple, per multes, que són uns ingressos, o per impostos, es preveu que s'ingressarà tant per impostos i després s'ha d'anar corregint perquè sempre hi ha impagats en els impostos. Per tant, no tothom no sempre es complirà. Ja veieu que el pressupost, la diferència entre el pressupost i el previst, el pressupost inicial i el pressupost final, pot variar considerablement i varia a totes les organitzacions. Jo no conec cap organització que executi el pressupost tal i com el va planificar. Al final estem fent un exercici de futurologia, de previsió, però que després les dinàmiques ens canviaran totalment i absolutament la situació. I ja anant cap a l'últim tema, que és allò com justifiquem projectes, aquí us he posat això, és a dir, aquest és el de la Generalitat que vèiem abans. Primer de tot ens demana quins són els ingressos que hem tingut, és una manera de fer-ho, és a dir, què vam preveure i què realment hem aconseguit d'ingressos. I després, aquí, a diferència del que nosaltres estàvem dient, aquí li parla de despeses, en comptes de dir despeses directes i indirectes, ens parla de despeses corrents i de despeses de gestió. Al final és una mica el mateix. El que passa és que hi hagi tanta diferència en la denominació, el que ens fa és liar-nos a tots nosaltres. I aquest és un dels grans inconvenients, ens lia, perquè ens complica la vida. És dir, escolti, no li podien dir sempre igual. Perquè a més després et vas a mirar les instruccions que hi ha i et diuen que sol podràs, les instruccions que hi ha junt amb aquest document, i et diu que sol podràs imposar despeses directes i indirectes. I quines són les directes i indirectes? No, tampoc ho aclareixen. Dius, vale, doncs gràcies. Aquí t'ho posen bastant fàcil, és a dir, en aquest cas et van dient exactament què volen. Volen despeses de personal. Quan diem despeses de personal, recordeu, són totes les despeses de personal. Els salaris, el cost a la seguretat social i tot allò que té a veure amb el que se li paga a les persones, que pot incloure dietes, complements diversos. Les despeses que tenen a veure amb la manutenció, allotjament i mobilitat del personal. És a dir, si nosaltres tenim un servei en el que el personal és itinerant, doncs haurem de tenir en compte això. Si li hem de pagar allotjament perquè trasllada o manutenció, que
aquests són elements, aquí, per exemple, els poden separar. Uns ho poden posar com a salari, les dietes, i amb altres ho poden, si ho pagues a part, perquè potser en comptes de pagar-ho amb salari, doncs el que fas és pagar els costos. Tu pagues l'allotjament, pagues la manutenció, imaginem-nos alguns serveis, per exemple, que tenen que el personal, per exemple, té accés a serveis grans, això no petits, però el personal té accés, per exemple, a algun tipus de bonificació o de pagament parcial dels àpats quan ha de menjar fora de casa, habitualment, des dels bonos restaurant o, per exemple, ara estava pensant en hospitals i en centres d'aquests, on el personal té un preu reduït, el menú li costa un preu reduït perquè la resta de preu es cobreix, però estaria dintre d'aquest concepte. Després ve ja la part de manteniment i activitats. Aquí ho separen el que és la part de local, i ho posen, com dèiem, com a despeses directes, l'arrendament de béns mobles i immobles. Què vol dir béns mobles i béns immobles? Els béns immobles. Els béns immobles són els que no es mouen, són els lloguers dels locals, i els béns mobles són els que es mouen. I, per tant, vol dir, per exemple, mobiliari o jo què sé, maquinari, per exemple. Cada vegada més la gent abans comprava les impressores i aquestes coses les compraves, feies la inversió. Cada vegada més el que es fa és llogues. Al final el renting no és més que dir lloguer en anglès. Vull dir, rent és... Llavors, els serveis de renting de determinat tipus de maquinari que tu no l'adquireixes, sinó que el llogues. I potser t'és més còmode que en comptes de fer una inversió inicial, que potser no tens els diners, doncs el que fas és que vas pagant, vas pagant-ho periòdicament. Manteniments, impostos, aquí posen, clar, si has de pagar l'IBI. Quan pensem en el lloguer o pensem en el lloguer, pensem sol, però tota la resta de tributs o de recollida de brossa o de coses d'aquestes tenen a veure amb el lloguer. Les assegurances, els locals, sobretot si són d'ús públic, han de tenir la seva pròpia assegurança. Tota la part de comunicació, aquí està bé, correu, missatgeria, internet. Missatgeria segurament, el del correu segurament cada vegada menys va reduint, i en canvi internet, tot el tema de dades és molt important. Tot el tema dels subministraments. És curiós perquè encara internet es conceptualitza com un aspecte de comunicació en compte de com un subministrament bàsic. Jo crec que cada vegada més serà un subministrament bàsic, però això és el de menys. Despeses de l'activitat. Tot el tema del material que necessitem. Hem de pensar, per exemple, dintre del material, abans no ho hem dit, si farem publicitat, si necessitem, jo què sé, fulletons, flyers, el que sigui, o si hem de fer una pàgina web, tot això també s'ha de comptabilitzar. Vull dir que tot això hem d'incorporar-ho. Aquí ho explica molt bé, tota la part de tot allò que necessitem per dur a terme l'activitat. La telefonia mòbil, no sé per què no està posada la comunicació. Jo tinc la sensació que aquest esquema no l'han canviat en molts anys, perquè avui en dia posar la comunicació mòbil, la telefonia mòbil com una part de l'activitat en comptes de com una comunicació sembla com estrany, però bueno. Formació de les persones voluntàries i del personal, les assegurances, les assegurances de responsabilitat civil, si tenim personal voluntari doncs és necessari, però no sol. Si estiguéssim parlant de personal no voluntari també necessitem l'assegurança de responsabilitat civil. Tot el tema del personal que contractem externament, com dèiem, el tema d'auditories de comptes, és a dir, si ens obliguen a fer una auditoria de comptes, és una despesa que hem de fer. Si no ens obliguen i no l'hem de fer, doncs
no la posem. I si no l'hem de fer però la fem, doncs també la posem. I despesa de qualitat, és a dir, nosaltres tenim algun tipus, si teniu algun tipus de control de qualitat o de gestió de la qualitat o alguna cosa així, doncs també cal incorporar-ho. I després tenim el que són les despeses de gestió i administració, és a dir, totes les despeses, el que dèiem, les despeses indirectes, les despeses de gestoria, normalment generalment la majoria, excepte empreses molt grosses, tenen uns gestors que se n'encarreguen de tota la part de contractació, impostos i tota aquesta història. Tot allò que té a veure amb la coordinació, despeses relacionades amb la coordinació i gestió general de l'activitat. Imaginem-nos que la coordinació i gestió de l'entitat ha tingut que fer un desplaçament, a veure no sé què, o a buscar locals o a fer el que sigui. I també el que és els salaris d'aquest personal d'administració i coordinació. Aquí parlen de l'activitat. En teoria, si és de l'activitat directa, és personal directe. És a dir, aquesta idea que també és molt de la Generalitat de que les activitats poden no tenir coordinació o és una despesa indirecta és com a curiosa. En tot arreu es considera que la despesa de coordinació del servei és despesa directa. És a dir, si nosaltres, i ara me'n vaig a un altre àmbit, però si nosaltres tenim una residència infantil, una residència del que sigui, de persones amb discapacitat, de persones grans, d'infants o del que sigui, hi ha d'haver una direcció, hi ha d'haver un director o una directora d'aquesta residència, és personal de l'activitat. I no és personal indirecte, no és una despesa indirecta. Una altra cosa és que aquí posem el que és la despesa indirecta de coordinació més de l'activitat. Aquest segurament serà un dels temes aquests que poden generar dubtes quan ho presentes. I després tot el que són auditories externes. La veritat és que dintre de tot és complicadet, però no és molt... És una justificació bastant raonable. El que passa és que té truco, perquè aquesta és la justificació general i després necessites tenir la justificació del que és la inversió quan compres equipament, després hi ha altre tipus d'inversions que se separen, però és que és important també separar-ho, per això que us deia, és a dir, si nosaltres volem crear un servei que requereix una inversió inicial, doncs un servei és igual, del que sigui, un centre de dia, una residència, un taller, que necessitem fer una inversió inicial d'adaptació de l'espai, de condicionament de l'espai, de dotació del mobiliari necessari, del maquinari necessari. Això és una despesa inicial que la necessitem, però després ven les despeses de funcionament. Aquesta justificació té a veure amb l'activitat, té a veure amb el funcionament habitual i ho separen de la part d'inversió. Perquè en principi la inversió la fas un cop, se suposa que la fas un cop o un cop cada no sé quan has de reparar coses, substituir, però l'activitat és el que fas cada any. I això és el que us deia, que moltes vegades, jo m'havia trobat moltes vegades amb aquesta situació, en què es pensava molt en com fer la despesa inicial, com llançar el projecte, i es valorava poc els costos que tindria de funcionament durant els anys. Ara m'estaven crec recordar que hi havia un projecte, un d'aquests projectes monstruosos que es van fer. Va haver un projecte ara no recordo quina comunitat era, que van fer una inversió espectacular perquè van arribar fons de no sé on i van muntar un museu, que a més era una torre, recordo d'això perquè era una torre, a la part de dalt hi havia el museu, van invertir uns diners increïbles en construir això i després estava tancat perquè ningú havia previst que per mantenir-lo obert es necessitaven 75.000 euros a l'any per pagar el personal
el personal que estigués al museu, de vigilància, la neteja, la llum, l'aigua i tal. És a dir, i això era una administració pública. Hem d'anar en compte amb aquestes coses. Bé, doncs jo deixo de compartir la pantalla i podem acabar aquests últims minuts amb consultes, comentaris, el que vulgueu. Sí, en tot cas, jo el que us diria és que jo us passaré la presentació i enviaré també aquesta mena, per si algú li pot fer servei, aquesta mena de plantilla que tinc d'Excel, que ja he comentat que tothom més o menys ho tenia, però per si algú li pot servir, doncs us ho puc enviar, també li puc passar a l'Albert i que us ho faci arribar. Doncs no ho sé, si no teniu preguntes ho podem deixar aquí, si voleu. Ai, Déu meu. Jo estic aquí, Sí, jo estic aquí, estic omnipresent, estic a tot arreu. Jo crec, Núria, que has explicat molt bé i per això ja no hi ha més preguntes, perquè jo crec que ho has fet molt bé, molt extens i molt clar, molt clarificat. Està molt clar, és que ha quedat molt clar. Que sí, que queda clar. Segur que si ho hagués fet un economista ho hauria fet d'una altra manera, però jo entenia que entenia que a més si m'ho proposàveu no era tant en sentit molt tècnic sinó en una part molt pràctica de com t'enfrontes als pressupostos cada vegada que has de fer alguna cosa. I espero que us hagi agradat perquè aquesta era la voluntat que fos molt pràctic amb exemples d'ús quotidià, que és amb el que ens trobem cada dia. Perquè al final és veritat que ens passem el dia, no ens passem el dia, però hem de fer molt sovint aquest exercici de preparar pressupostos. Després tenim aquest inconvenient que comentava la Carme, que segons qui ens ho demana en un format, segons qui ens ho demana en un altre format i ens porten per allò, pel camí de l'amargura, perquè cadascú vol una manera diferent. I sembla mentida, perquè teòricament existeix, per exemple, és molt curiós, perquè per la comptabilitat existeix el plan comptable, que tot està organitzat de la mateixa manera, i en canvi, a l'hora dels pressupostos i les justificacions, cadascú ho diu com li sembla més adequat. És una cosa bastant curiosa. En tot cas, mirarem, hem d'anar-nos adaptant i espero que l'experiència, aquesta petita experiència que jo us pugui aportar us hagi sigut útil. Molt bé. Doncs, moltíssimes gràcies, Núria. Jo no he dit res, però t'he seguit. I la veritat és que, com diuen les companyes, ha estat molt clar i molt entenedor. És molt important també posar exemples pràctics que treballem nosaltres mateixos i nosaltres així podem veure exactament on estem i totalment d'acord amb tu, que una cosa és un pressupost i després cada convocatòria té el seu pressupost, cadascú és del seu pare i s'ha de lidiar amb això també, és una cosa que va inclòs. Així que moltíssimes gràcies a totes per venir també divendres, bon cap de setmana. Diuen que demà farà sol, així que... Esperem. I ja us enviaré el qüestionari de valoració, que per nosaltres és molt important. Són 5 minuts i per seguir treballant. I ja us tornarem a enviar un mail a veure si ja seguim amb aquest cicle, d'acord? Així que bon dia a totes. Gràcies. Adéu. Bon dia. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Adéu. Adéu.